El carrer Tramuntana de l'urbanització L'Infant estava tot aixecat degut a les arrels dels arbres que hi ha col·locats al llarg del carrer. L'Ajuntament ha arreglat aquest carrer tractant de conservar la imatge que tenia abans. Escoltem el regidor d'Obres. Al carrer Tramuntana teníem una vorera que estava tota aixecada pràcticament des de la rotonda on s'acaba el carrer Mestral fins a Corralets, que per la conseqüència dels arbres aquells, no sé per què aquells arbres tenen tanta potència a les rails, que ho havien aixecat tot. I el que han fet, podia ser de tallar els arbres? Doncs bueno, podia ser una solució tallar els arbres, però de moment els arbres estan vius, els han conservat i han tret tota la part que era perillosa, no? Perquè era ja perillosa per caminar per aquella vorera i s'han tornat a refer tot el que estava aixecat. Divendres d'aquesta setmana comencen les festes majors de l'urbanització L'Infant. I, donat que es tracta d'un carrer concorregut durant les festes, s'han volgut tenir acabades les obres abans perquè la gent hi pugui passejar amb tranquil·litat.